Seu, fes una respiració profunda, agafant aire. Pel nas omple els pulmons i deixa-ho anar per la boca de forma sonora. Tornarem a repetir el procés i aquesta propera vegada a l'exhalar tancarem els ulls. Amb els ulls tancats agafarem aire pel nas, comptant a 4. Agafem aire, 2, 3, 4, mantenim, 2, 3, 4 i exhalem pel nas, 2, 3, 4. Mantenim sense respiració, 2, 3, 4. Agafem aire pel nas, 2, 3, 4. Mantenim, 2, 3, 4. Deixem anar, 2, 3, 4. Mantenim, 2, 3, 4. Escoltem de nou el nostre entorn, obrim els ulls, somriem.